Hola! Comencem. De què fa gust la lluna? Feia molt de temps que els animals volien saber de què fa gust la lluna. Seria dolça o salada? Només volien tastar-ne un trosset. A les nits miraven ansiosos cap al cel, s'estiraven i intentaven agafar-la. Estiraven el coll, les cames i els braços, però no arribaven a tocar-la. Un dia, una petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta. Va anar fins allà i s'hi va posar al damunt. Encara que estava una mica més a prop de la lluna, no podia tocar-la. Aleshores, va demanar ajuda a l'elefant. Elefant, puja damunt la meva esquena a veure si arribem a la lluna. L'elefant va pujar sobre l'esquena de la tortuga, però no hi va poder arribar. I la lluna, en veure el que feien els animals, es va pensar que era un joc i aleshores va pujar una mica més amunt. L'elefant, en veure que no hi arribava, va demanar ajuda a la girafa. La girafa va anar cap allà i l'elefant li va dir: si puges damunt la meva esquena, potser arribarem a la lluna. I la girafa va pujar al damunt de l'elefant. I la lluna va pujar una mica més. La girafa, en veure que no hi arribava, va demanar ajuda a la zebra. La zebra va anar cap allà i la girafa li va dir: si puges damunt la meva esquena, potser arribarem a la lluna. I la girafa va pujar damunt l'esquena de la zebra va pujar damunt l'esquena de la girafa i no hi va poder arribar. I la lluna encara va pujar una mica més. Aleshores, la zebra va demanar ajuda al lleó. El lleó va anar cap allà i la zebra li va dir: lleó, puja a la meva esquena a veure si arribem a la lluna. I el lleó va pujar a l'esquena de la zebra. I la lluna, en veure-ho, va pujar una mica més. Li estava agradant aquell joc. Aleshores el lleó va cridar a la guineu: guineu, ajuda'ns! La guineu va anar ràpidament cap allà. I el lleó li va dir: puja a la meva esquena a veure si arribem a tocar la lluna. I la guineu va pujar a l'esquena del lleó. I encara que estava bastant a prop, no podia tocar la lluna. I la guineu, en veure que no hi arribava, va demanar ajuda al mico. Mico, vine a ajudar-nos. Si puges a la meva esquena, potser arribem a tocar la lluna. I el mico va pujar a l'esquena de la guineu. El mico estava tan a prop de la lluna que podia olorar-la. I la lluna, en veure-ho, va pujar una miqueta més. Aleshores el mico va demanar ajuda a un animal molt petit, el ratolí. El ratolí va anar cap allà ràpidament i li van dir: si puges a l'esquena del mico, potser arribem a tocar la lluna. I el ratolí va pujar sobre la tortuga, sobre l'elefant, sobre la girafa, sobre la zebra, sobre el lleó,
sobre la guineu, sobre el mico i la lluna. En veure que era un animal tan petit va dir: segur que un animal tan petit no arribarà a tocar-me. Així que no em mouré perquè ja m'he cansat de jugar. Però el ratolí sí que hi va arribar i va poder agafar un trosset de lluna i el va provar. I aleshores li va donar un trosset al mico, a la guineu, al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant i a la tortuga. I sabeu quin gust tenia la lluna? Doncs tenia el gust d'allò que els agradava més a cadascun dels animals. Per exemple, el ratolí. Què penseu que li agradava? El formatge, doncs per ell, el trosset de lluna tenia gust a formatge. I el mico? Pel mico tenia gust a plàtan. I per vosaltres, de què tindria gust la lluna? Per mi tindria gust a xocolata. Així doncs, els animals aquella nit van dormir molt juntets perquè van fer un gran treball en equip. Mentrestant, un peix que estava a l'aigua, que ho havia vist tot i no en tenia res, va pensar: vaja, tant d'esforç per arribar a aquella lluna que hi ha al cel, és que no han vist que aquí a l'aigua n'hi ha una de més a prop? I és que l'aigua es reflexava la lluna del cel. I lluna mossegada, història acabada. Gràcies! Bé, doncs ara us he preparat unes activitats que podeu fer, mireu. Podeu fer una lluna que sembla com la de veritat, d'acord? Que després en un altre vídeo us explico com fer-la. Podem fer un coet per anar fins a la lluna. I també podem fer arena lunar. Mireu, arena lunar. Tot això ho podreu veure en uns vídeos que us penjaré, d'acord? I a més, hi ha un dossier d'activitats que podeu fer sobre el conte. D'acord? Vinga, moltes gràcies. Adéu!